Bon dia, amigues i amics de Compromís. Així estem en el Parlament Europeu, en el vostre Parlament, esta setmana a Estrasburg, on hem tingut una sessió plenària, encara l'estem desenvolupant, realment intensa, amb un element importantíssim i destacat, el debat sobre l'estat de la Unió Europea. Un debat que s'esperava, sobretot després del resultat del referèndum en Gran Bretanya, de l'anomenat Brexit, que va ser un colp destructor per a aquest projecte. Doncs bé, en aquest debat podem sentir les paraules del president de la Comissió Europea, Jean-Claude Juncker, que ens va assegurar que el projecte de la Unió Europea és segur i no corre cap perill. Unes paraules que no van convèncer pràcticament ningú, sobretot després del Brexit i sobretot si tenim en compte que en Hongria hi haurà un referèndum a octubre on la població podrà votar si accepta o no les normes europees sobre refugiats. Una autèntica barbaritat. Imaginem que la gent diu que no. Això seria un colp contra la legislació bàsica d'esta Unió Europea i a més en un projecte humanitari que encara funciona un poquet en esta terrible Unió Europea. Hi ha algunes coses positives, no anem a ser destructors contra el discurs de Jean-Claude Juncker, parlar d'evitar el dumping social, és a dir, les diferències en els nivells de vida i sobretot les diferències salarials entre els països de la Unió Europea. I això fa que en un país on els salaris són més baixos se produeixi més barat, els altres països no volen importar aquests productes, n'hi ha una diferència de qualitat de vida importantíssima, de protecció social i, òbviament, Europa hauria d'anar harmonitzant tot això. Això hauria de ser evident, però la veritat és que s'havia trobat a faltar i Jean-Claude Juncker ahir parla de que això havia de ser una necessitat urgent. També parlar de respondre a la crisi dels refugiats. Recordem que no són refugiats, són persones que voldrien ser-ho, ni tan sols tenen estatus de refugiat, d'una forma global, entre tots els europeus, solidària, repartint les quotes d'aquesta gent dels diferents països, ajudant-los, com va ser el primer projecte que va néixer en aquest Parlament i que després els estats, foren els estats i no les institucions europees, van blocar. Trobarem a faltar que insistir a més en aquest gran problema que té en aquests moments la Unió Europea, humanitari, de solidaritat, ètic i que no s'està solucionant. Trobarem a faltar que hagués insistit més en tot això. I ens va realment espantar quan va dir que una solució per a evitar el terrorisme era reforçar encara més el control de fronteres, el tòpic de que els terroristes venen de fora, la gran part dels atemptats que hem patit a Europa estaven comesos per terroristes que eren europeus, ciutadans europeus. Per tant, això és un donar benzina, donar combustible a aquells que volen unir el fet dels refugiats amb els terroristes. Una cosa totalment absurda que demonitza unes persones que només volen sobreviure. Tampoc va parlar res de la crisi de la pobresa que està flagelant Europa d'una forma terrible, amb uns nivells que no s'havien conegut en els últims anys. I aquesta urgència social que nosaltres estem demanant des del Parlament, doncs sembla que encara no ha arribat a les instàncies de la Comissió. Va parlar de reforçar una Europa de la seguretat, una Europa armada, una cosa que a nosaltres també ens va preocupar. I tampoc va dir res del canvi climàtic, de la necessitat de lluitar amb força contra això, de canviar el model energètic, de tindre una energia sostenible, més barata, que estigui a l'abast de la població i sobretot que no impedisca que les generacions futures puguen sobreviure d'una forma digna. Es va preocupar, això sí, per el fet de que és probable que les noves generacions tinguin un nivell de vida inferior al que tenim nosaltres i això és una alerta important. Però el discurs va ser molt light, molt suau, molt poc incisiu i a més li va donar moltes ales als eurofobs, als euroscèptics, al UKIP, al Front Nacional, a altres grups que ahir se van comportar com sempre, grollers, cridant, fent moviments, alçant-se, fent escarafalls i que la veritat és que han trobat una bona excusa en les institucions europees per a llançar tots els mals que està patint la societat. Per tant, va ser un debat prou tens però a la vegada prou decebedor per a aquells que esperàvem unes respostes dures, urgents i fortes. Jean-Claude Juncker anuncia un altre pla d'inversions, un altre pla Juncker, després d'un primer que no ha funcionat i que ha sigut un absolut fiasco, i va anunciar també unes inversions estranyes en països del nord d'Àfrica i veïns d'Europa per a que consoliden estructures econòmiques i així aturar un poc aquesta emigració cap al nostre continent. Però no va concretar absolutament res, tot molt vague, tot molt general i, insisteix, molt poc incisiu. I per als valencians,
Este plenari també ha sigut important perquè sabeu que s'ha aprovat un nou acord econòmic amb Sud-àfrica, un acord econòmic que deixarà que Sud-àfrica entre les seues taronges a Europa durant 3 mesos més. Fins ara podien entrar-les fins a setembre i per tant no hi havia competència perquè quan les taronges de Sud-àfrica arribaven a Europa, les taronges valencianes encara no estaven comercialitzant-se. El seu hivern era el nostre estiu. Però a l'ampliar aquests 3 mesos anem a tindre competència directa entre la taronja de Sud-àfrica i la taronja europea, la taronja valenciana. I això per als nostres productors que ja estan patint una crisi de preus terrible serà realment mortal. Van fer tota la campanya que van poder, van aconseguir que alguns diputats canviaren el sentit del vot, van aconseguir que el nostre grup votara en contra, però finalment van perdre la votació. Podeu seguir i s'haurà publicat en premsa qui va votar a favor, qui va votar en contra, i sabeu que diputats del Partit Popular Espanyol van votar a favor d'aquest acord terrible, diputats socialistes se van abstindre i nosaltres naturalment vam votar en contra i també molts altres grups. Però el resultat va ser això, un altre cop contra l'agricultura valenciana. I una realitat, en les negociacions prèvies per a aquest acord, el Ministeri d'Agricultura espanyol no va dir res, no va fer absolutament res i no es va defendre. Els valencians a Europa estem a soles, el govern espanyol no ens té en compte. I això és una realitat que haurem d'anar meditant per veure què fem.